En aquest estudi el que hem demostrat és que el fet d'haver nascut amb baix pes, després quan ets adult, condiciona que tinguis més risc de tenir un Covid greu. La idea va partir al març, en ple pic de pandèmia, que nosaltres teníem alguns companys que eren joves i aparentment sans, que estaven ingressats a la UCI molt greus. I pensàvem, com pot ser que aquests companys que són joves i no tenen res estiguin tan greu pel Covid? I llavors vam pensar que això potser ho podíem respondre en part amb la recerca que estem fent des de fa molts anys en programació fetal. La programació fetal ve a dir que la gent que neix amb baix pes, després, quan són adults, tenen més risc de patir malalties, infart de miocardi, diabetis, diferents coses. I la pregunta era, el fet d'haver nascut amb baix pes pot fer que els adults tinguin un Covid més greu? És el que volíem contestar. Vam fer un estudi a l'Hospital Clínic que durant un mes vam estar contactant a tots els malalts que estaven ingressats a l'hospital, a la UCI, a la planta, inclús amb ingrés domiciliari. I els vam preguntar, quin pes vas tenir quan vas néixer? Els resultats de l'estudi vam poder entrevistar uns 400 malalts i els resultats són que el fet d'haver nascut amb baix pes, és a dir, menys de 2,5 quilos, condiciona fins a 3 vegades més risc d'haver acabat a la UCI per un Covid greu. Els resultats d'aquests resultats eren molt novedosos i ningú ho havia reportat i llavors vam pensar que valia la pena validar-ho amb un altre cohort. Per fer això vam llançar una enquesta online oberta a tothom que hagués passat el Covid, vam tenir més de 2.000 respostes i aquí també preguntàvem, has passat Covid, has anat a la UCI, quin pes has tingut al naixement? I els resultats es van confirmar. Néixer amb baix pes condiciona que després d'adult tens fins a 3 vegades més probabilitats d'acabar a la UCI amb un Covid greu. Aquests resultats són molt rellevants perquè ens podran ajudar a classificar millor aquells pacients joves que tenen un Covid i si han tingut, a més, un baix pes, indica que tenen més risc d'acabar a la UCI, per tant, el tractament i el maneig pot ser diferent. I per acabar, només agrair a tots aquells investigadors que van anar perseguint totes aquestes dades en ple pic de la pandèmia, a tota la gent que ha contribuït en el mecenatge de l'Hospital Clínic i a la Fundació La Caixa pel seu suport. Gràcies.